Bon dia, famílies. Segurament durant aquesta primera setmana i mitja de confinament, heu rebut molta informació sobre com establir rutines, la importància que té l'ajustar les rutines que teníem anteriorment a les rutines noves, i en això se li sol anomenar fase precisament d'ajustament. Però ara entrem en una nova fase, que és la fase d'assimilació, durant la qual ens acostumem a viure d'aquesta manera i no sabem ben bé quan durarà el procés. Per tant, amb l'objectiu de solventar els petits problemes o les petites situacions que solen passar en aquesta fase a la qual entrem, us volem donar una sèrie de pautes i recomanacions a recordar. La primera de totes ha de ser mantenir l'horari que hem establert amb els nostres fills i filles anteriorment, amb aquestes 2 setmanes que ja portem confinats. Cada activitat que hagin de realitzar té el seu espai, el seu moment. Cal assegurar que facin activitats de reflexió, activitats de l'escola, per exemple, activitats socials, relacionar-se entre ells via telemàtica i també de moviment i d'esport. La segona d'aquestes recomanacions és incidir en el repartiment de les tasques de la llar. Especialment si els nostres fills són adolescents, han de prendre consciència de que el manteniment de la llar no és només el manteniment de la seva habitació i de la higiene pròpia, per exemple, sinó que també han de prendre responsabilitat sobre les parts comunes que ara són compartides, especialment en aquests moments, amb tota la família. Per tant, si no hem tingut temps de parlar sobre aquest tema, és un bon moment per a fer-ho, i si encara no ho hem fet o els nostres fills no han tingut l'oportunitat de fer-ho, doncs estaria molt bé que planegessin algun dinar, algun sopar o que algun dia fessin l'esmorzar per tota la família. En tercer lloc, ara que passem molt de temps en família, podem aprofitar la situació per establir una comunicació amb els nostres fills molt més clara i propera, especialment si són adolescents. Acabaran sortint en el si familiar preocupacions que ells poden tenir, ells o elles, que normalment no surten perquè no passem tant de temps junts. Doncs és una molt bona ocasió per parlar de temes, per instar que els nostres fills i filles busquin informació a fonts fiables i que sàpiguen com estar informats, no només per la nostra part, sinó com poden ells buscar informació de qualitat. Número 4. Ara que parlàvem de passar tant de temps junts, és molt normal que apareguin situacions que poden trencar la convivència. Llavors, seria molt positiu si establim una manera de solventar els conflictes, com si fos un protocol. És a dir, cada vegada que aparegui un conflicte, què farem? Què podem fer? Doncs canviar d'espais, comptar fins a 10, que hi hagi una persona encarregada de fer la mediació d'aquell problema o establir un temps en el qual es farà reflexió sobre el problema que està passant i després es tornarà a parlar-ho. Cinquena recomanació. Entra dins de la normalitat que els nostres fills i filles ens diguin allò que els hi preocupa, que poden estar preocupats per la situació que viuen, que no saben ben bé com afrontar-la. Llavors, també pot ser una bona estratègia donar-li la volta. Fer-los conscients de que allò que estem vivint és una cosa històrica, que formarà part de la seva història personal i formarà part de la història comunitària. Per tant, reforçar aquests valors com la generositat, veure que hi ha països que fan donacions, persones que estan treballant pels altres sense comptar quantes hores estan treballant i posant tots els recursos que calguin per això, forma part del seu creixement com a persona. Per tant, incidir en això també pot ser una manera molt positiva de fer front a aquestes emocions que poden aflorar. Número 6. Volem recordar a les famílies que és relativament normal que els nostres fills i filles, especialment aquells que estan entrant a l'adolescència o en plena adolescència, utilitzin més hores, facin més ús dels recursos online. Ja siguin xarxes socials, siguin jocs en línia, estan més hores a casa i, per tant, és relativament normal que utilitzin més.
però sempre és essencial, és molt important que s'asseguri les estones de descans i el mateix ritme de son i vigília. És a dir, no justifica aquesta situació que vagin a dormir a les tantes de la nit i s'aixequin molt més tard, perquè perdrien també aquesta rutina de descans i d'hores de son. Per últim, ens agradaria recordar a aquelles famílies amb fills i filles que tinguin diagnòstic de TDA o de TEA, de trastorn de l'espectre autista, que estan autoritzats a sortir amb la deguda documentació de la Generalitat. Fins aquí aquest vídeo. Esperem que aquestes recomanacions us serveixin especialment en aquestes setmanes que venen i ens seguim veient per aquí. Una abraçada.